Faré un homenatge a un dels grans invents de la humanitat, la impremta. Sense la impremta, ara mateix no podria tenir aquestes cartes a les mans. 4 cartes estan impreses. Les altres 4, en canvi, encara estan a mig fer. Intentaré imprimir-les d'una manera màgica. Només cal una lleugera pressió perquè la tinta passi d'una carta a l'altra. Però no només hi passa la tinta negra. La tinta blanca, si és que existeix, també. Provem-ho amb aquesta. Només premint les 2 cartes durant uns segons, la carta es duplica. Tenim ara 2 cartes idèntiques. Això sí, és important fer-ho pel costat correcte, perquè en cas de prémer pel dors, ens podem quedar amb una carta una mica estranya. Estic segur que un dissenyador aquí s'ho passaria pipa, combinant colors, creant noves realitats i, en definitiva, fent volar la imaginació. Sens dubte, la impremta va ser un invent revolucionari. Quin penseu que ha estat el més gran invent que hi ha hagut al llarg de la història? La màquina de vapor? La bombeta? La rentadora? El pelador de gambes? Quins són els invents sense els quals no podríeu viure? Hi ha alguna cosa que encara no existeix i que us agradaria que algú inventés? Quina? Per què? Parleu-ne amb la vostra parella lingüística, perquè quan parleu, feu màgia.